Què? Oh... Hola, Goku. Qui és? Oh, què passa? Qui és vostè? Que aquí soc! Oh, no la conec, ho sento. Com es diu? És una noia estranya. Goku, qui és? És dinamita, aquesta noia, i que maca! Escolta, com es diu? Goku, on has pescat una noia tan maca? Però si no la conec de res, no l'havia vist mai de la vida. Ets un mentider! Si no et conegués no hauria actuat així! Us asseguro que ho fa veure. Goku, ens podries explicar què has fet durant el temps d'entrenament? Està bé, home. Has tingut molta sort d'haver conegut aquesta noia. Totes et ponen! Goku! Per què ho hauria de fer veure si no fos veritat? Oi, Ten Shin Han? Senyores Sí. i senyors participants,